És estiu i ja s'apropa al campus d'orientació de la FECOC. Aquest any torna amb novetats importants, ja que simultàniament es realitzarà un campus per als nois i noies més grans, de 13 a 18 anys, a l'Alberg de la Molina, i alhora un segon campus per als més petits, de 8 a 12 anys, que es farà com sempre a Cal Càndia a Vilada. Així, cada grup tindrà unes activitats més especialitzades per a les seves necessitats, dirigides i planificades per un potent equip de monitors titulats en lleure i experimentats en cursos d'orientació. Serà la primera setmana de setembre, de l'1 al 7, i segur que serà la millor manera de despedir l'estiu. Us hi esperem a tots!